L'Escola d'Art i Superior de Disseny d'Olot és una de les 3 escoles oficials de Catalunya que ofereix el cicle d'escultura aplicada a l'espectacle. Consta de 2 cursos acadèmics. El primer curs és un curs més generalista, en el qual es donen assignatures més comunes, i el segon curs és el curs de projectes. El millor de l'escola és que treballem en projectes reals i en grups reduïts. Aprendràs a fer escultura monumental. L'escultura monumental és l'escultura de gran format, l'escultura que podeu trobar als parcs temàtics, en els museus. També aprendràs a fer caracteritzacions i efectes especials per televisió, per cinema, per teatre, i també aprendràs a fer tots els elements que configuren una escenografia, com ara els elements corporis, com ara els props, com ara l'atrezzo. I com ho aprendràs? Doncs amb les tècniques més tradicionals i amb les més innovadores, com el modelat digital i la impressió 3D. Estem treballant en diferents institucions, les quals nosaltres treballem en projectes reals que donen la possibilitat a l'alumne a tenir una millor incorporació al món laboral. Vaig estar fent pràctiques en una empresa que es diu Baobat i aleshores ens vam dedicar a organitzar la festa de la cervesa en un poble. Aleshores vaig entrar dins el departament d'art d'aquella empresa i vaig estar gestionant el que era l'organització dels espais, tots els cartells, les gammes que havíem d'utilitzar. Un cop vam acabar les pràctiques, aquesta empresa em va acabar contractant i actualment estic treballant amb aquesta empresa dins el departament d'art. L'Escola d'Art també ofereix la possibilitat de realitzar 2 cicles, els 2 cicles d'escultura, que són el cicle d'escultura aplicada a l'espectacle i el cicle de molles i reproduccions escultòriques, amb 2 cursos acadèmics. El primer curs és un curs comú, amb les assignatures comunes dels 2 cicles, i el segon curs és l'especialització del cicle d'escultura aplicada a l'espectacle, i el tercer seria l'especialització del cicle de motlles. Vaig decidir estudiar els 2 cicles, espectacle i motlles, i això em va poder permetre tenir un perfil professional molt més ampli.